Hola, som els alumnes Infojota i els alumnes del Jaume I som conscients de la importància de la llengua catalana i lo poc que es parla. Per això, demanem als nostres professors que ens ensenyin la llengua. La llengua. Sempre vaig amb pressa, res preparat. Culpo dels meus errors, el signe zodiacal. Però això que em passa és molt heavy. Agnès, ensenya'ns la llengua. M'he enamorat de cop entre Oriol, ensenya'ns la llengua. Mira quin misteri, el que em fas té molt de mèrit. No et coneixia i ara volo com globo d'heli. Però quan soni aquesta cançó, Isaura, ensenya'ns la llengua. entre els avisos Carles, ens ensenyes la llengua. tinc una oferta i no pots dir que no. Yolanda, ens ensenyes la llengua. Al supermercat, Raimon, ens ensenyes la llengua. la calor, la secció del congelat. Enric, ens ensenyes la llengua. Supermercat, he trobat la Nur, ens ensenyes la llengua. Eva, ens ensenyes la llengua? Tinc la sort de costat, m'he enamorat al supermercat.